Una vegada més, comencem el que es coneix com a curs polític. Montse Morón, la nostra referència política a la ciutat de Mataró. A la ciutat de Mataró i a la capital de la comarca, que uns o altres vivim o patim dificultats i problemes de gestió. Avui, amb ella, farem un repàs de l'inici d'aquest curs. Montse, benvinguda. Moltes gràcies. Ben hallada, no? Ben hallada. Exacte, ben trobada. Diguem, tenim que començar, a veure, per què t'interessaria començar i explicar als ciutadans, al telespectador? Home, jo potser començaria per lo pròxim, per l'últim que hem fet. Hi ha moltes coses a parlar, perquè Mataró és una ciutat superdiversa, amb molts temes, amb moltíssimes coses a fer. És una ciutat que et brinda oportunitats contínuament i ara mateix té molts de reptes a enfrontar. Per tant, com a política, doncs, hi ha molt a dir. Però jo començaria per l'últim que hem fet, no? Bé, que no serà justament res d'un màster ni res de tot això, afortunadament. No, jo estic estudiant a la universitat a distància. Perfecte, ens sembla molt honest i molt correcte la teva postura i deixar aquesta petita broma d'estiu. Digue'ns exactament. Sí que tinc una carrera professional de més de 15 anys que m'avalen. I de servei, també. I això ho puc dir tranquil·lament. I una cotització àmplia, és a dir, que no em semblo a molts polítics que no han treballat fora de la política. Això sí que ho puc dir. Doncs està molt bé. Anem a lo important. Què és l'últim que s'ha aprovat o que s'ha aprovat, que a més té la validesa que ha estat aprovat per tot el plenari? Sí, sí. I això no és fàcil. Jo això vull constatar-ho. Perquè quan alguna cosa, alguna proposta s'aprova per unanimitat, en un ajuntament molt fragmentant, on tenien tanta diversitat d'ideologies, perquè tenim, pràcticament, a l'Ajuntament de Mataró estan representades totes les sensibilitats polítiques, des de l'esquerra a l'extrema esquerra, per dir-ho d'alguna manera, i la dreta, per desgràcia, l'extrema dreta, no? O sigui, des del centro-dereta anem baixant cap a fins i tot l'extrema dreta. Bé, però a què es tracta exactament això? I quan arribes a un consens per la ciutat, això vol dir que els polítics que seiem allà tenim ganes de fer i estem mirant per la nostra ciutat. Però això ha sigut a proposta vostra, al treball vostre? Sí, totalment. O sigui, que el mèrit li correspon i aquest consens que es deia abans, aquest consens s'ha aconseguit... Dialogant. Dialogant i amb l'esforç de trobar punts en comú. Però exactament en què consisteix aquesta proposta? Nosaltres vam presentar una proposta de resolució que anava enfocada als serveis socials. Sabeu que a Mataró tenim... Ara ja és un 18% de la ciutat que passa pels serveis socials. És un nombre molt alt de ciutadans que tenen necessitat de... en diferents àmbits de la seva vida, evidentment, i tenim una crisi cronificada des de fa molts anys, la gent s'ho està passant molt malament, tenim carència d'habitatge, tenim carència d'aliments, tenim tot un seguit de problemes quotidians, o sigui, necessitats bàsiques que no estan cobertes, i uns ítems de ciutat que parlen de pobresa, que parlen de precarietat en la feina... I això ho diu l'IDESCAT, ho diuen professionals de l'estadística, que no ho estem dient nosaltres, sinó que és una realitat contrastada. És ciència social, que es diu ara. I, per tant, nosaltres vam proposar en el 2015 un prec en el que demanaven a la regidora de serveis socials, llavors la Isabel Martínez, que fessi una auditoria interna de gestió, perquè entenem que tenim uns treballadors i treballadores sobrecarregats de feina, que no se'ls està donant un suport adequat,
tenim uns usuaris que en conseqüència no estan atesos com caldria i amb això hem de posar remei, perquè cap societat evoluciona si no té les necessitats bàsiques cobertes. Per tant, van demanar 4 punts. Un va ser aquesta auditoria que es fessi d'una vegada, que ja estava bé, que des de 2015 fins aquí s'ha tingut temps de fer-la. 2, que es creï un equip específic per treballar els desnonaments. A Mataró estem tenint molts desnonaments mensualment. Aquí estem incomplint la famosa Constitució espanyola. O sigui, no estem donant oportunitat als ciutadans que tinguin un habitatge digne. Això ho hem de dir alt i clar, igual que es reclama la Constitució per altres temes, doncs per aquí, per aquest també. És que és el mateix, diguem-ne, que és el mateix test per totes les coses, per la nostra convivència, suposadament, en un entorn de sociabilitat. Tenim, jo ho recordo, tenim uns lloguers que estan pujant que moltíssima gent que treballa no pot pagar, i després l'especulació, la dificultat que hem tingut amb el ladrillo, i que molta gent no es pot ficar en hipoteques. És a dir, tenim dues vies que no permet que la classe obrera, la classe treballadora, els professionals, puguin accedir a una vivenda, a un habitatge amb dignitat i amb... puguem viure. I després el que demanen és que en aquest equip hi hagi un mediador, dues treballadores socials que facin tot l'acompanyament, que cap persona desnonada es vegi sola amb l'agent judicial que pertoqui. Diguem-ne, sense una tutela... Exacte. I demanem una psicòloga, perquè moltes vegades... O sigui, viure un desnonament és una cosa molt dur, és una qüestió duríssima, duríssima, i... I no comprensible per un quan li passa. I la família ho passa molt malament i, per desgràcia, moltíssimes vegades hi ha menors d'edat. Què hem detectat? Que quan hi ha menors d'edat, els menors són afectats a l'escola. O sigui... Que el transmeten com... Si em permets, no sé si és un exemple o una... Per ara, quan ho estaves explicant, em venia a suposar com si fos la pèrdua d'una persona, un dol. Vull dir, quan perds una persona... Perds la seguretat. Perdre la casa... És el desamparo. És la sensació de desempar, no? Aquell famós quadre de Picasso, no? És on vaig, cap a on vaig, on em puc... O sigui, la teva casa és... I els nanos encara pateixen més, no? Encara més, o sigui, els nanos han d'aguantar... T'has quedat sin casa... I ho dic perquè... O sigui, parlo en coneixement, perquè nosaltres hem acompanyat a moltes famílies i és horrorós el que viuen aquests nanos i com queden de marcats per aquest tema. És horrorós, horrorós, de veritat. Per això van dir, aquí hem de fer alguna cosa, hem de proposar alguna cosa i ha de ser ja, o sigui, en caràcter d'urgència. Ens van reunir amb les treballadores socials i amb els caps d'àrea, van arribar a la conclusió que... Jo penso, nosaltres pensem com a grup municipal que el que cal fer en servei social és posar-lo com a una direcció, igual que s'ha fet amb educació, o sigui, ha de ser un pilar de l'estat de benestar. I del funcionament de l'administració local. I s'ha de dotar amb més pressupostos i ha de tenir una identitat pròpia. Això és el que pensem. Una pregunta sí que la faig capciosa i volgudament capciosa. Ja no ens enganyarem a aquestes alçades de la història. Està al mateix nivell que la Guàrdia Urbana o que un altre tipus de serveis, com els esports, per exemple? No, per desgràcia no. Està per sota? Està per sota. O sigui, el que fa, o sigui, en tot el que fa... Els serveis socials estan per sota de l'esport, per exemple? Per exemple. Ja no sé demagog amb la Guàrdia Urbana. Per exemple, evidentment té més pressupost perquè ve de la Generalitat, ve d'altres d'allò. Té més pressupost perquè té molta més demanda, però és insuficient la demanda. I estem gestionant l'urgència i tenim les nostres treballadores fent de gestores administratives, no fent intervencions i no fent prevenció, que és el que haurien de fer els serveis socials. Com a tècnics, no estan fent servei de tècnics, sinó que estan reomplint, per entendre'ns, els paperets
pels quals després es tramiten qualsevol cosa o qualsevol afer que tingui a veure, però que no els hi permet fer el treball sobre el terreny. I això que està creant, i això no ho diran públicament, però entre passadissos sí que ho admeten i ho diuen, i a més es queixen. Què provoca això quan tu ets professional i t'agrada la teva feina, t'agrada fer intervencions? Doncs, i no pots anar a veure la iaia que està a la casa, que li han posat el teleassistència perquè no tenim temps físic, perquè tinc que omplir 40.000 expedients, ¿vale? Per exemple, per posar un exemple, doncs que crea frustració. I això al final repercuteix en l'usuària, perquè no vinguis a demanar-me res, perquè no puc donar res, perquè estem molt limitats, perquè, o sigui, entres en una dinàmica de negació, en una dinàmica de perversió, que al final altres entitats intenten fer la feina de serveis socials. Les ONGs. Les ONGs, associacions diverses, ¿vale? I al final, o sigui, una base que ha de donar una seguretat i un empar al ciutadà només crea despeses, perquè no està donant la resposta correcta. ¿Vale? I la sensació del ciutadà també envers aquests serveis i en la institució també és negativa. Clar. Va creant aquest temps per la frustració mateix que hi reben el no conèixer tot el que estem. O sigui, es torna en assistencialisme d'urgència i molt bàsic. I no, els serveis socials han de ser molt més. Clar, has dit una cosa que per mi em sembla fonamental, que és un pilar de la societat del benestar. I ara el que tu estàs retratant... També ho diu la Constitució, eh? I també m'estàs retratant una cosa que pensava que era descartada i que sempre m'ha semblat molt... La caritat. Estem en una situació que els serveis es converteixen en caritat. Això no ho podem permetre. Això, per tant, a l'edat mitjana. És això? Ho has dit tu i jo penso, ho comparteixo plenament, ja sé que evidentment en el d'antologia periodística diran que no és així, però ha arribat un moment que sembla que un ja no creu que estiguem per moltes floritures i la situació, hi ha una situació de pobresa, de misèria, d'emergència social, vull dir, de misèria, de desigualtat profunda, cada vegada més agrandada. Cronificada. Clar, això, m'estàs dient que hi ha una... Vosaltres parleu d'una estadística del 18%, segurament hi ha també una part oculta, no sé si estan aquestes dades, però si estem parlant d'una ciutat de 110.000 habitants... 127.000, ja. O 127.000 habitants, estem parlant d'unes quantitats que estan rondant quasi a unes 25.000 persones. Tranquil·lament. Clar, que aquestes 25.000 persones vol dir que no estan solament en un barri, estan a la ciutat. Sí, senyor. I que són, poden ser el nostre veí de sota o el nostre veí de dalt. Jo els faig un exercici quan a les reunions, els faig un exercici. Ara mateix penseu si coneixeu a més de 4 persones que ho estan passant malament a Mataró. Siguis de l'espai social, o sigui... Del perfil que sigui. Del perfil social que siguis. Tothom es queda callat i en diuen que sí, que coneixen o algú que no té feina, als 40 o 50 anys, o algú que no pot pagar els estudis dels seus fills, especialment quan arriben a la universitat, o algú que ha perdut la casa. O sigui, tothom, feu la prova. Tothom té una anècdota desgraciada sobre aquests. Això vol dir que tenim moltíssima gent passant-lo malament, malgrat que nosaltres tendim a callar-nos, perquè d'alguna manera s'estableix una mena de culpabilitat. I aquest sistema neoliberal ens ha explicat, i nosaltres ens ho hem cregut, que quan no tens un habitatge, quan no tens uns estudis, quan no sé què, tu has fracassat com a persona. I no és realitat. O sigui, estem envoltats en un sistema supercomplex que està fracassant, el sistema capitalista està fracassant, i nosaltres som part d'aquesta riada. Pot ser que, a més, la gent que, diguem-ne, ho veu, ho sap, ho coneix, vull dir, al final creguin un discurs que no vol que li passi això, però que en el fons ja li està passant? Sí, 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 molta gent ho amaga. Per això no es denuncia, no es fa més evident? No, el que tenim, moltíssima gent amaga perquè se sent fracassada, o sigui, assumint que és un fracàs, inclús la pròpia societat, com que et passa,
tu ets veïna o tal i veus que el teu veí ha perdut la feina, no sé què, no sé quantos, i dius, es que no ha hecho esto, es que no ha hecho lo otro, es que se ha equivocado allí, yo ya se lo dije. ¿Cuántas vegades no hem escoltat això? No? Quantíssimes vegades. Home, potser que hi hagi un cas que sí que s'hagi dormit en los laureles, però un 16, un 18, un 20% de la població que s'estigui dormint, no. Això és un fracàs del sistema, no és un fracàs individual. Sort que les famílies estan donant la resposta que les institucions i les administracions no són capaços de donar. Incluint, quan tu dius... Jo veig un retrato, una radiografia dels serveis, vull dir, que aquests serveis estan, has dit exactament, has dit una paraula que es diu cronificats, o sigui que estan en una situació totalment irrecuperable o molt difícil de recuperar, com a mínim una part l'hem perduda ja. Això almenys en termes mèdics seria així, i tu ho coneixes bé això. Entenc, aleshores, també que els propis administradors d'aquests serveis, que són, en definitiva, al final els polítics, els gestors superiors, les administracions superiors, o sigui, la Generalitat, les Diputacions, etcètera, tot aquest sistema també està en aquesta situació. Jo crec que sí. Per diverses raons. Sí. O sigui, les raons són múltiples i diferents, però, o sigui, ens hem de regenerar a... Bueno, jo per això plantejava en la nostra proposta... No solament són cares. No. O sigui, no només són cares, sinó que ens hem de regenerar... Mentalment. Mentalment. Hem de donar una volta. Jo per això plantejava això. Mira, això es fa molt a sanitat. Quan un equip arriba un moment que veus que s'estanca, o que comencen conflictes o que comencen situacions que, per el que sigui, hi ha una perversió, moltes vegades per sobrefeina, per el que sigui, un bon cap el que fa és, pla, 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 fot canvis. Parla amb l'equip, organitza algun curs, organitza alguna cosa, un bon cap o una bona cap, el que fa és això. És una renovació. Troba renovació i motivacions. I el propi equip els hi canvia, intenta mirar d'establir altres dinàmiques. I això ho hem de fer, i ens hem de seure'ns. I ho hem de fer a nivell social, a nivell sistemàtic, o sigui, a nivells molt amplis. I no estem parlant dels canvis que ja tenim a sobre i que no estem assumint com a societat. O sigui, ara, perquè reprendre una mica, potser ens hem obert massa, reprendre una mica i centrar-ho en aquest fet important, dius... Nosaltres hem demanat la creació d'un informe, d'una auditoria, hem demanat una dedicació exclusiva, un servei exclusiu per als desnonaments i, per últim, una altra petició en aquest sentit. I tot això ve acompanyat per un retrat en el qual la societat està en una situació de precarietat, de misèria, i això ho ha votat tot el consistori, des del senyor alcalde fins a l'últim regidor. I entenc que això, vull dir, almenys heu estat conscients i heu portat a la mica a dir, aquí no val dir que és alarmisme, és una realitat. No, és que no només hem fet això, ens hem assegut amb les treballadores, ens hem assegut amb els usuaris. Hem viscut en el propi camp, és a dir, acompanyant a les famílies, amb una banda i amb una altra, el que succeeix. Hem viscut com és arribar a un desnonament i que vingui la gent judicial i que no hi hagi una treballadora social. Hem viscut com la por, hem vist la por en la mirada de la gent. La por de no saber què fer, la por de no saber on anar, la por de sentir-se fracassada o fracassat. Per tant, o sigui, hem fet una feina de mesos, i m'atreviria a dir que fins i tot d'algun any. Estem trobant, o sigui, la gent totalment desvalguda, caiguda, derrotada, aquesta situació, que no és purament, és una... I no és de sectors, o sigui, molta gent pensa, és que els immigrants, és que no, o sigui, això ens està afectant a tots els estrats socials. Tots. Jo recordo,
ara que dius això, jo recordo una reunió en una assemblea que vaig pogut assistir, i a més apoyo a l'associació d'afectats per la hipoteca en aquell moment, després van vindre els de lloguer, i me'n recordo que havia, sí, com tu dius, un retrat molt ampli. Però em va cridar molt l'atenció, va aparèixer un matrimoni en aquella reunió, el qual, quan arribava algú nou, explicava la seva situació i per què es trobaven allà. I recordo molt bé que aquella gent, vull dir, era un retrat bastant diferent, o almenys la configuració, la imatge que mostraven ells exteriorment era bastant diferent a la gent que es trobaven allà. I no vull dir que sigui un sentit de perjudici, sinó al contrari. I de cop i volta, el primer que van dir, quan es van identificar, van dir: nosaltres som de Cabrera, Cabrera de Mar, vivíem en un xalet o en una caseta, i ens trobem. Això no és així. I, clar, tot aquell... O sigui, era, si vols tu, era una part petita del K-Group, però vull dir, no t'hi pensaves que en aquella zona, com és Cabrera, que és un municipi molt ric, amb gent, amb unes cases amb aparència d'una confortabilitat important, resulta que estava en la mateixa situació que es trobava el senyor que havia arribat al diumenge, el senyor que s'havia quedat sense feina, amb les mateixes... I les circumstàncies venien a ser molt semblants. L'única diferència és que ell estava amb un poder adquisitiu, amb una situació que li permetia algunes altres coses diferents al que tenia que ser. O amb uns coneixements, que de vegades els coneixements ajuden més que els diners, també s'ha de dir, però que sí, que és que jo per això insisteixo molt en aquest trencar el missatge de esto no me va a pasar a mí, le está pasando a aquel que es de aquel... Sí, sí, que no vayamos a perder lo que ya tenemos. No. O sigui, te puede pasar a todos. Et pot passar a qualsevol que depengui d'una feina. Sigui banquer o sigui obrero de la construcció, m'és igual. Qualsevol que depengui de... Sigui director de banc, o sigui, poso pitxatim. Aquesta setmana ha aparegut a la premsa que de cada 5 treballadors del servei de banca, 3 han perdut la feina. Sí, senyor. 3. Vol dir que els treballadors d'una indústria que se li suposava, d'un sector que se li suposava que no estaria mai en crisi, quan produiria desfases econòmics o entraria en situacions estèmiques, etcètera, resulta que de 5, 3 s'han anat al carrer, o sigui, en queden 2 tan sols fent les feines de tots els altres o reconvertint-se i tal. I no diguem el número d'entitats bancàries. Vol dir que allò que no podia ser, és. Sí, sí. I està anant a més. Sí, sí, que et dic que és així, o sigui, contrastat, o sigui, no estic dient cap bestiesa, no estic dient... I si no, de veritat, a les vostres cases feu l'exercici de penseu, jo conec a més de 4 persones que ho estiguin passant malament. Quan dius persones, però després arribes a la conclusió que no, que tinc el tiet, que tinc el cunyat, que tinc el germà o la germana... Sí, sí. O els meus nebots que estan... Si tu te coneixes a més de 4 persones que tenen una situació vulnerable, això és endèmic. I, a més, si tu les coneixes, estàs en aquell entorn. Exacte. Corres aquell perill. Estàs en el mateix, diguem-ne, com diria aquells, el caldo... De cultivo, no? Exacte. El brou on es cou tot aquest drama. I després... I això s'ha aconseguit, o sigui, aconseguint que l'extrema dreta que hi ha a l'Ajuntament, fins als partits més oposats a l'equip de govern o a la situació de govern, tots heu reconegut que això és una realitat avui en dia, és una plena realitat avui en dia a Mataró. I qui diu que no? Evidentment, no cal dir-ho que el resta de la comarca. I en alguns municipis, per exemple, els més turístics, se m'acut ara en aquests moments, que també... En les temporalitats. Les temporalitats encara és més gran. Vull dir... Parlem de... No direm noms ara. Jo ho torno a repetir. Gràcies a les famílies i a les xarxes veïnals que hi ha al voltant de la gent, que la gent s'està salvant. O sigui... Però no és la... No és l'administració. És una solució de temporalitat. Exacte. Vols dir? Sí, sí, sí.
I després, canviant de tema, no? També vam aprovar una proposta de resolució que va presentar la CUP, perquè ja sabeu que no podem presentar més d'una proposta de resolució, així ho diu el ROM, no? El reglament municipal. Però sí que havíem treballat molt en la CUP. A més, també hem fet una feina de camp, perquè a mi m'agrada viure i conèixer de primera mà què és el que succeeix de debò. No m'agrada que m'ho expliquin. Jo soc així, soy un poco minera, me gusta ir a la mina, me gusta meterme en el pozo. Llavors, doncs, hem estat més d'un any, dos anys tranquil·lament, conjuntament amb les associacions africanes, amb els col·lectius africans i amb els col·lectius magrebies. Hem estat treballant al terreny, doncs hem estat veient quines dificultats tenien a l'hora de posar-se en el padró municipal, algo tan senzill, que ha de ser una cosa que ha d'estar a l'abast de tothom, segons diu la llei, però la llei és molt clara, molt àmplia. I en el ple també es va dir que era molt fàcil. Sí, sí. És molt fàcil, però quan tu fas cua a l'Ajuntament, a la part de baix, a l'atenció ciutadana, amb els afectats, te n'adones que han donat de baixa algú sense avisar-lo, per exemple, te n'adones que, malgrat que ell expliqui o ella expliqui, mira, jo porto aquí X anys, ho puc demostrar per la feina, ho puc demostrar per X coses, però no puc empadronar-me en aquest pis perquè ja són 5 o 6 persones i llavors li treuen les beques menjador als nanos de l'amo de la casa, però m'estan fent el favor de deixar-me un lloc per viure, i ho expliques així obertament i tranquil·lament perquè ho hem vist, ho hem viscut, i a més hem conegut la gent i hem vist que és gent amb moltíssimes ganes de tirar endavant i d'integrar-se i de treballar per Mataró, i perquè se senten mataronins, perquè ja porten aquí molts anys, perquè hi ha moltíssima gent en mode irregular que porta molts anys, molts anys, i que els seus fills són catalans. Vol dir que surten d'aquest registre, que és el padró municipal, que serveix... El padró municipal serveix per a moltes coses. Primera, per tenir-te identificat, per ser comptable, perquè existeixes en una ciutat, estàs visquem en una ciutat, formes part d'aquesta ciutat, per adquirir beques, per moure qualsevol paper, et demanen el padró, fins i tot per feines, o sigui, estem parlant... Inclús administrativament, l'administrador necessita saber quanta gent té per elaborar un pressupost, com a mínim. Exacte. A nosaltres, com a administració, ho necessitem saber quanta gent tenim empadronada per si hi ha un focus per temes de salut, per saber realment quins serveis públics hem de donar i a quanta gent l'hem de donar. O sigui, tu no pots dir, aquí són 125.000 habitants, a Mataró... I això s'estava donant, que s'estava donant gent de baixa? Sí, ens hem trobat de tot. Des de gent que s'havia trobat de baixa, que no sabien el motiu de per què... O perquè potser havien anat... Clar, aquesta gent mira de treballar, mira de fer una vida normal, no? Com hem fet tots, o com hem fet tots... I clar, què passa? Que potser les inspeccions van a les 9 del matí. A les 9 del matí normalment la gent està treballant, no està en casa seva. Si no se'ls avisa, que això es pot fer, avisar prèviament, ens passarem tal dia o quedar, per això tenim els inspectors i cobren sous, molt bons sous, a més, i fan una molt bona tasca, però l'han de fer millor. I estem en un món que li diem l'era digital o les TIC famoses i tenim un centre de TIC, no? I després, a més, han d'anar, o sigui, per renovar això, han d'anar a la policia perquè constati que jo he vist aquí, que els meus veïns constaten que jo he vist aquí, que jo formo part d'aquest habitatge, d'aquest col·lectiu. O sigui, situacions grotesques i tercermundistes a casa nostra. Al final, el que estàvem visquent, i desiguals a casa nostra. Això, i a més això, una mica també continua enllaçant amb el que dèiem al principi, sobre la falta de mitjans en aquests mecanismes de treballadors, de mitjans, no solament humans, sinó inclús tècnics o de... I afavoreix, o sigui, que l'administració miri cap a altra banda quan hi ha temes a solucionar, l'únic que afavoreix, i l'administració és còmplice,
I jo sé que això farà mal quan ho digui, vale? Pues però no callaré, ja... no callaré, perquè és la meva, és la meva, la meva feina no callar. Vale? No, la seva responsabilitat. La meva responsabilitat. Quan l'administració mira cap a una altra banda, quan estan succeint aquestes situacions irregulars que no afavoreixen que la gent es pugui participar i pugui ser un ciutadà lliure, que al final és el que està demanant. Jo vull ser un ciutadà amb drets. És el que està demanant. I responsabilitats, evidentment. I l'administració mira cap a una altra banda o ho posa complicat. L'únic que està afavorint és que les màfies actuïn. Que les màfies cobrin per empadronar alguna cosa. Que les màfies s'aprofitin de la situació vulnerable d'una persona. Que les màfies corrompeixin el sistema. És més fàcil fer-ho bé i evitar màfies, evitar delinqüència, que mirar cap a una altra banda. I això ho dic així. Jo ara no vull ser malpensat i tampoc crec que sigui... Vull agrair per això, perquè els col·lectius, abans que se m'oblidi, amb Bengalí, amb moltíssima gent que està treballant, amb Keita, moltíssima gent que està treballant amb nosaltres, amb molta valentia, perquè no ho tenen fàcil. És gent que té moltíssimes ganes de treballar i d'anar a millor. És gent que vol compartir, és gent jove, la majoria. I no tenen fàcil perquè quan s'identifiquen, o sigui, els col·lectius africans, els col·lectius magrebíes, els col·lectius xinesos, els col·lectius que es troben aquí en minoria, per dir-ho d'alguna manera, no? En la nostra societat, quan es visibilitzen, tenen molta por, perquè tenen molta por a ser identificats i a ser atacats, que és el que normalment ocorreix. Vale? Per tant, sí, és de molta valentia seure'ns en una taula a negociar, venir a parlar amb els regidors i regidores. Hem tingut moltes reunions, sobretot, i jo haig de ser molt honesta. Jo estic molt agraïda que altres grups s'hagin unit a aquesta proposta. En aquest cas, la CUP? No, la CUP ha sido arte i parte de tota la feina. De tota la feina. I això ho haig de dir especialment a en Toni, que a més garrifa la pell, perquè és una persona que des d'aquí, bueno, un patonàs, perquè me l'estimo molt, perquè he après a agafar-li carinyo i és un treballador nato. I és una persona molt sensible i molt conscienciada de que entre tots ho podem fer millor. I a més amb moltíssima generositat. O sigui, la CUP ha sido arte i part, ho torno a repetir. Jo he après molt treballant amb ells amb aquest tema. Crec que ha hagut una... Bueno, doncs, ha estat bidireccional per a ambas partes. Ens hem assegut amb els tècnics, també agraint que s'hagin assegut amb els tècnics i que hagin reconegut certes mancances o certes limitacions, i també tenir certa por, també s'ha de dir, perquè són treballadors, evidentment. Poden també patir algun tipus de represàlies de molt diferent manera. No? Exacte. Ens hem assegut amb el regidor delegat. La llàstima és que aquest no hagi estat més valent i hagi fet com han fet amb altres ajuntaments, hagi votat favorablement aquesta proposta de resolució que s'ha votat amb altres ajuntaments. És a dir, que no s'estem sacant la sopa de cebolla ara de la manga. La sopa de cebolla ja fa molt que aquesta resolució, primer, no va comptar amb tot el suport de l'Ajuntament. No, no. I que, a més... Va guanyar, però no va comptar amb tot el suport de la... Vol dir, el Partit Socialista, qui més no va la portar? El PP va votar en contra, la Plataforma ja per descomptat, ja comptava amb allò, i Ciutadans van votar en contra. O sigui, el PSC... Partit Popular, Plataforma i Ciutadans. Sí, que la foto, doncs, a mi em fa mal, la foto em fa mal. Jo, evidentment, ja sé que el PSC fa unes polítiques més cap a la dreta que cap a l'esquerra, però... No, ara ja no és solament el que viu del... Però me'ls espero en determinats temes socials. Sí, més senzills. Jo vull mirar i trobar-los. I trobar-los. Vull mirar així cap a l'esquerra i trobar-los. Com a mínim trobar-los, ja sé. Però no creus que justament el mateix, els tants anys que porten exercint el poder i coneixent les mecàniques internes dels propis institucions, dels recovecos aquests de l'administració, dels tecnicismes legals i interpretacions,
els han fet perdre ja el seu origen o el seu horitzó, i tu vius una mica amb el record o en el romanticisme potser d'unes idees una mica... Total, tens tota la raó, no diré que no, però no vull perdre ni la il·lusió, ni la il·lusió, ni les ganes de somiar, ni el romanticisme, perquè si no estaré morta i seré part d'una societat que no m'agrada, ni d'un sistema al que jo vull renunciar. No, al contrari, nosaltres no volem que ni tan sols ni que renuncis, sinó el que sí que plantejo és dir, potser quan s'està parlant de renovar i que dius, no, nosaltres farem una autoregeneració o qualsevol altra terminologia que s'utilitza perquè la gent es faci un bon lío mental, és dir, que vingui gent nova, que vingui gent amb noves idees, amb ganes de treballar i amb els conceptes molt clars i els principis d'honestitat molt clara. Però quan hi ha gent, diguem una cosa, hi ha gent en l'Ajuntament de tots els partits polítics... Me vas a meter en un fregado, te estoy viendo. No, però estic dient, anava a dir-te, que porten... Jo crec que els he vist a totes les... o quasi bé, almenys porten 12... almenys 8 legislatures o quasi. Bueno, no sé si tantes, ¿vale? No les he comptat, però hi ha gent... Serà perquè em diguis la quantitat exacta, perquè sí, la saps. Hi ha gent que porta una carrera dins de l'Ajuntament. Vol dir una carrera en més de 12 anys? Més de 12. Home, tenim el Terrades, per exemple, que és el brazo oscuro del PSC, que aquest senyor no sé si ha treballat en altra cosa, per exemple, per posar un exemple. I això vol dir que si 30 anys? Tranquil·lament. O sigui, clar, quan parlem de renovació, a mi és una mica... En els estaments superiors potser sí que se'n fa, però després el que és la base no existeix. No, el que es coneix com l'aparato. O sigui, el problema de molts partits és l'aparato que tenen darrere. Perquè jo estic convençuda que molta gent nova que puja a diferents partits, ja no vull anomenar cap, probablement té ganes de fer i tenen idees i han evolucionat i estan en una línia més progressista. Com a mínim el que veiem és que els partits que han sorgit o que porten molt bé i que estan amb gent renovada o gent nova que us heu... Estem obligant a fer coses. Estem obligant a... Tot i amb totes les errades que també s'estan cometent, perquè s'estan cometent errades... Ui, perdó. Amb totes les errades que s'estan cometent, evidentment, clar que sí. Però... Reconeixes que cometeu errors, potser per la falta d'experiència o pels propis coneixements, però que això no evita que continueu treballant. I tant. És que no hem deixat... Jo ho tinc claríssim, eh? O sigui, mira, jo recordo que en alguna assemblea, els meus companys... Deien, hombre, que estás haciendo el trabajo porque luego el PSC se pone las medallas, ¿no? Esto era un comentario que yo lo he tenido que oír muchas veces, pero yo soy una pencona, yo no sé estar en cap lloc sense treballar. Y yo les contestaba, yo cuando deixi aquesta etapa política meva, vull tenir la sensació de que he pogut incidir per a millorar temes i situacions a Mataró. Com a mínim, per millorar. I si a sobre... tenint l'oportunitat de posar el nostre programa en marxa, encara que sigui per la via indirecta, doncs jo ho intentaré, deixaré la pell fins a l'últim moment. I vull pensar només en Mataró i la seva gent i Mataró. I vull pensar en el bé comú. Després, mira, que saben fer més màrqueting o es posen les medalles d'idees que han donat nosaltres, això ens ha ocorregut així. De vegades ho hem vist amb el d'Arbrat, ho hem vist amb 40.000 coses. Però la satisfacció que això ho hem posat en marxa, ho hem posat sobre la taula nosaltres i hem aconseguit millores, encara que siguin poques, perquè encara ens han de fer moltes coses, jo la vull tenir, jo vull dormir tranquil·la. Però digui'm una cosa, se poden apuntar les medalles, poden fer el màrqueting, però després hi ha una cosa que s'ha de portar a terme. El que s'ha dit es porta a terme. Això, per el que estic veient i el que s'està dient, això costa més. Costa molt. Perquè vull dir, pots apuntar-te el títol... Tenim una maquinària... Però després hi ha que baixar a pencar, com ha dit vostè. I llavors, si no s'hi baixa, vull dir... Justament avui... Queda molt maco dir-ho, no? Justament jo avui venia pensant en com el sistema ha conformat una maquinària local, municipal, pública, perquè, mira, venia pensant...
a més, li posaré un exemple. Nosaltres ja fa 3 anys que vam demanar a la regidora d'Esports, a la Marisa Merchant, abans hi havia una altra, el senyor Font, ara és ella, ja fa temps que és ella, van demanar als nanos de Cirera, joves de Cirera, van venir, ens van, tenen organitzats una, en un solar que està abandonat, que és un niu de rates i de molta porqueria, doncs van organitzar doncs, una pista de skate que es van construint ells mateixos, vale? Amb una feina maquíssima que estan fent, amb un esport que és super col·laboratiu, perquè jo he estat allà unes quantes tardes, els he conegut de primera línia, i és un lloc que està enmig de 3 barris i uneix i cohesiona aquests 3 barris. Quan es parla de ciutat, que s'omplen la boca, doncs això és fer ciutat, cohesionar aquests 3 barris. Que la gent jove dels 3 barris s'ajuntin allà i vagin a gaudir, tinguin un espai per poder fer coses. Bueno, doncs ja fa 3 anys que s'ho estan fent l'estudi. 3 anys per trobar una localització que nosaltres mateixos, que jo, perquè jo he vist el barri de Cirera i conec a Cirera, hem estat, en aquest cas també, en l'Associació de Veïns, perquè nosaltres vam seure, perquè és important que ells hi siguin, l'Associació de Veïns, per temes que afecten a la societat, que facin de controladors, que facin la seva tasca, i els hi hem dit diferents localitzacions que n'hi ha al barri de Cirera. I encara, l'altre dia, el dijous, em diu, es que lo estamos estudiando porque lo queremos hacer bien. Home, és que si continues estudiant-lo, el 2019 ho tenim ja a la cantonada. No és tan difícil presentar un projecte d'escape. I que, a més, ara seré dolent perquè m'acabi de dir... I que no tingui que veure res en Mataró Park. No, et no, suposo, perquè sí. És més fàcil trobar un lloc per ampliar el Mataró Park que per trobar cohesió bueno, dels barris? Hi ha més urgència, hi ha més urgència. Ja, segons quins interessos, hi ha més urgència. Més urgència en trobar el terreny pel Mataró Park, no? Sí, hi ha més urgència. I no només això, o sigui, hi ha més urgència de vegades clientelar. Per exemple, de vegades amb el futbol, no? Tu te n'adones que segons quins col·lectius de futbol no saps per què ni en base a què barems tenen més subvencions o més ajuts que, per exemple, aquests joves del barri de Cirera, quan a Cirera no hi ha cap lloc digne per a la gent jove. I, de fet, hem tingut problemes intergeneracionals precisament perquè els joves al final molesten a tot arreu, pobres joves, en el que necessiten gent jove. ¿Vale? Perquè van patinant pels carrers, el que no, sigui? No, perquè s'ajunten amb places, no els hi deixen jugar a futbol, no els hi deixen fer no sé què, no els hi deixen cridant, posar parlant. La música... No els hi... Home, és que tots hem sigut joves i sabem que el que volem és cridar, xerrar, abraçar-nos, experimentar. No? Quan eren joves era el que volíem fer, doncs ells també tenen dret a fer això. I nosaltres, com a societat, hauríem de ser capaços de tenir drets perquè ells puguin desenvolupar-se. Perquè al final, ser jove és un procés, és una etapa de la vida i tu has de tenir eines per poder tirar endavant com a societat. O sigui, millor que mai. Vale. Seguim endavant, que queden molts punts encara avui. Si vols, jo m'he apuntat un fart de coses, no? Però digue'm, sí, per què podíem parlar... Jo penso que... Ara, últimament he vist que els convidats, els entrevistats, fan preguntes als periodistes, els periodistes deixen de fer preguntes, per tant, a mi no em desagrada, i més i menys, ho diré clarament, en el seu cas, que, vull dir, quan m'aporta, vull dir, crec que tant a mi com a periodista com als espectadors està portant coneixements i una tasca de feina. I això pues, està molt bé i jo ho apoyo perfectament. Digue'm, suggerències. Bueno, mira, jo com a mínim parlaria de l'habitatge. Ens quedaran temes com és l'educació... No, seguim, però anem per feina. Però sobretot jo penso que de l'habitatge hem de parlar, del greu problema que tenim al Maresme sobre dir, el tema de l'habitatge. Que és diferent... Diguem-ne, a l'aspecte que hem parlat abans dels desaucis i de la situació. Bueno, està tot lligat. Sí. Evidentment, estarà tot lligat. I què vols dir en respecte nosaltres, a aquest tema? Nosaltres, amb el tema de l'habitatge, hem presentat moltíssimes propostes de resolució, no en aquest últim ple, sinó és una feina que venim fent des d'aquests 3 anys. Des de fa molt de temps, perquè vèiem, ja des del 2015, nosaltres ja estaven avisant
dir que tindríem un problema en menys de 2 anys. Primer, perquè s'acabaven molts contactes dels bancs, i segon, perquè s'estava veient que a Barcelona estaven pujant els lloguers i que això el que fa és expulsar a la gent cap a les zones properes. Vols dir que hi ha dos parts. Una primera part, que és... La tercera, perdó? La tercera és la precarietat de les feines. Val. Aleshores, anem a acotar-los una mica. Entenc que quan en el moment de la crisi... Al final el sistema troba una solució, que és dir, els hi poso un lloguer social, però aquest lloguer social té un termini. Aquest termini és 3 anys. Vol dir que el cop... 3 o 5 anys, depèn. O 5 anys, però té una temporalitat en la qual no està obligat a una renovació ni molt menys. De fet, el que està succeint és que arriba el moment, ara hi ha una oportunitat de fer negoci, que els bancs ho tenen claríssim, i el que està succeint és que no estan renovant contractes. Aleshores, el problema de l'habitatge sorgeix perquè s'extingeixen alguns contractes, o sigui, ja no estan la propietat amb les hipoteques, sinó en tant en quant que el que és el lloguer, o sigui, el negoci s'ha traspassat d'hipoteques a lloguer, perquè ho entengui jo, que... Sí, sí. I el que m'has dit. I aleshores, d'aquest lloguer, aquest lloguer és el que no es renova, no? Entenc? I la família es queda al carrer? Es queda al carrer, o sigui, és desnonada, o sigui, ja no per una hipoteca, sinó per un lloguer. Que amb un lloguer, perquè amb una hipoteca, gràcies a totes les mobilitzacions que han hagut socials i a tota la feina que han fet tant la PAC com la PAC, doncs s'han aconseguit pactes socials perquè no hi hagi una guerra social. És així de clar, pactes socials amb bancs, pactes socials amb jutges i pactes socials amb administracions públiques i amb serveis socials. Però clar, amb els lloguers no. Amb els lloguers no, perquè els lloguers... O sigui, tothom tenia molt clar que el banc era l'enemic, els fons buitres ara són l'enemic, que com que nosaltres ens hem rescatat, ells ens l'han de tornar. I ha de ser positiva per a la societat, i això ho tenia clar tothom. Què ocorreix ara amb els temes dels lloguers? Hi ha lloguers que són de banc, aquí cap problema, perquè, mira, tens un problema, tens ocupes, però quan són privats, aquí comença un sistema de patiment doble. Per una banda, pels afectats, que no poden sortir perquè els hi pugen el lloguer de 500 euros a 800, 700 euros, que és la mitjana que s'està pagant ara mateix a Mataró. Tu ara mateix trobes lloguers que són cap als 700-750 euros. És la mitjana que hi ha. Quan tu parles amb les dones i t'estan explicant, dones que netegen, dones que estan en les poques fàbriques que queden, que cobren al voltant de 600 euros, 800 euros, com a molt, fent no sé quantes hores, a veure com tu d'aquí pagues un lloguer. Pagues les necessitats dels fills, pagues el cotxe que necessites perquè ho necessites, perquè t'obliga, moltes empreses t'obliga fins i tot, si no tens cotxe no contracten, i és així de clar, i els impostos, i a més les necessitats bàsiques, el viure, el telèfon, l'ordinador, que també ho necessites ara. I menjar. I el menjar, exacte. I la llum. I, o sigui... On està aquest 30% que hauria d'ocupar en el sou de qualsevol, un sou mitjà, hauria d'ocupar un 30% només l'habitatge de pagament? On és això? On és aquest tipus de societat en la que estàvem plantejant als anys 60-70, quan començaven les conversions i els canvis? On són aquestes? A Europa s'ha aconseguit. O sigui, no estem tan lluny de França, no estem tan lluny de per exemple, Anglaterra, que mira... superconservadors, polítiques superconservadores, però han fet una tasca a nivell d'habitatge, han fet una de polítiques d'habitatge que han intervingut el mercat més d'un 30%. Per què? Perquè quan tu intervens i crees un parc, generes, potencies un parc d'habitatge en lloguers baixos, tu automàticament no permets que els preus dels altres lloguers es disparin. I a Anglaterra ho han fet. I fixa't que Anglaterra no és sospitosa de Venezuela ni d'allò que diuen sempre, no? O sigui que estem parlant de societats molt conservadores... Que no sou sospitosos de ser pro-venezolans, vols dir. Vale, exacte. Perquè estàs parlant d'un país que està bastant lluny d'això. Vale, i ho poso perquè és una realitat. És a dir, si ells ho han fet,
per què aquí els partits conservadors, aquest tan obeint, es neguen a fer-ho? Per què Ciutadans es nega a fer-ho? Per què PP es nega a fer-ho? Per què el Partit Socialista es nega a fer-ho? Per què? Quan resulta que... Per què el pots respondre o és una pregunta retòrica que ens fas? No, jo faig una pregunta retòrica perquè tothom pensi. Perquè però ara... perquè sé, perquè els hi paguen les campanyes electorals... Perquè són ciervos. Són subsidiaris d'aquestes entitats. Però ho hem vist amb iniciatives, sense anar més lluny. Tenen hipotecat tota... Tenen hipotecada... tots els anys que han estat amb les institucions, perquè tenen un deute brutal, i a més necessiten sí o sí ser-hi durant X anys per poder pagar com a mínim el que deuen al banc. Vale? Per això és molt important que els partits no s'endeutin. I per això és molt important... Això vols dir una transparència, que necessitem transparència, no? Necessiten transparència i necessiten ser coherents amb el que prediquen. Perquè tu no pots defensar els lloguers socials si els bancs et tenen enganxats. Que és el que està succeint. Perquè llavors el que fas és que et converteixes en una izquierda còmoda, que de vez en cuando saco una pancartita y me hago el ecologista y el guay, pero cuando tengo que ir allí a pie de calle y cuando tengo que enseñar los dientes, no tengo narices porque no puedo. Perquè et trucaran per telèfon a la nit, exacte, a casa teva. Exacte. Que a mi això no ens succeeix, eh? Nosaltres no devem res als bancs. Vam fer una campanya amb 2.000 i pocs euros, que la vam pagar nosaltres, i aquest orgull sí que el tinc. I vam tenir la capacitat de treball de poder-la fer. I la manteniu. I la mantenim. Però dius tu, però hi ha un altre cas, poden casos molt semblants, com pot ser la CUP, no? També. La CUP no conec aquest deute, crec que la CUP no està endeutada. També es troba, funciona com crowdfunding o el que sigui. Exacte. Formen per un sistema molt semblant al nostre, ¿vale? O nosaltres amb ells, perquè jo feia més temps que hi eren, no? També hem de ser honestos. Però a partir d'aquí, tots els partits deuen diners als bancs. I perquè, no has dit alguna cosa d'estructures? Sí. Cotxes, edificis, funcionaris... Bueno, aparato. L'aparato. Ah, exacte, perdó. L'aparato. A l'últim... Em sona... Avui, ara que estem amb el mítiu i tal, això de l'aparato... Bueno, de fet, això ho hem vist a Mataró, l'últim fitxatge que va presentar el PSC, que venia de Barcelona, amb un currículum inflat, amb un currículum que deixava molt a desitjar, que a més tenia errades evidents. M'estàs prometent que no parlarem de màsters? Vale. No arribava tant, eh? No arribava tant, ni molt menys. O sigui, que sobre el tema local som més petits. Sí, sí. Que també hem tingut algun tema de màsters a Mataró, eh? O sigui, més que res, d'inventar-se carreres, per ocupar segons quin lloc, o sigui, una persona que tenia totes les... Bueno, que complia requisits. No sortir? No, acomoda el seu currículum i ho fa més creatiu, per dir-ho d'alguna manera, no? Això em recorda també un moment... Això també ho hem viscut, eh? Amb aquesta crisi... Mataró tenim de tot, eh? Que deien això, economia creativa o finances creatives. Bé, hem vist clar que uns problemes que estaven larvant, que ja ha esclatat, que és el cas del lloguer, aquest lloguer ja ha esclatat perquè estava amb una data de caducitat determinada i aquesta data de caducitat no té possibilitat de renovació. O les té molt difícils, o depenen de fondos o estan molt lluny, i que moltes vegades no hi ha tanta contestació, per una senzilla raó, perquè hi ha molta estructura, molt d'aparell, que li deu alguna cosa aquests valors reals que són els bancs, els fons buitre, el no sé qui, el no sé quantos... Perquè nosaltres com a polítics hauríem de tenir molt clar i no hauríem de permetre... Primer, no hauríem d'haver rescatat mai els bancs en el moment de la crisi. S'esfonsen, perquè és molt més important salvar les famílies. I aquí hem fet tot el contrari, hem salvat autopistes en aquest país, Espanya, s'han salvat autopistes i s'han salvat bancs, mentre la gent encara continua patint la crisi. No hi ha hagut una reconversió laboral,
no ha hagut una preparació pels nous sistemes laborals que toquen fer, perquè hi ha professions que han quedat obsoletes, que a les universitats i a l'FP es continuen donant quan sabem que no tindran futur, i no s'ha fet la feina de preparar a la gent per les noves professions. O sigui, que en el moment que teníem algun respiro, en vez de dir, bueno, pues anem a aixugar i arreglar-nos i posar-nos a preparar, al contrari. Hem mirat, com sempre, en un altre cantó i hem fet altres coses. Hem salvat carrers. De fet, no ho dic jo, o sigui, fixa't si hi ha desigualtat en el món, que l'1% de la riquesa està... O sigui, la riquesa de tot el món està concentrada en l'1% de la població. Això està parlant d'unes distàncies i d'una desigualtat globalitzada brutal. Però no, però jo... Això que efectivament no li puc negar, que és veritat, i ho hem parlat alguna altra vegada, vol dir que aquí, en el cas de Mataró són 25.000 persones, però després, això són els casos d'emergència que ha dit vostè, però després... I és que hi van a serveis socials, perquè hi ha molta gent que no clar, arriba a serveis el que volia dir socials. És que llavors després, vull dir, això és l'emergència, això és, diguem-ne, la que es veuen, no allò amb l'aigua al coll, sinó que l'aigua els està cobrint, perquè la gent de carrer ens entengui, o jo millor dit m'entengui, no? Amb aquesta imatge. Vull dir, no solament està amb la gent la que té l'aigua, aquests tenen l'aigua per sobre, sinó que els que tenen l'aigua per coll també hi són. I aquests són una altra quantitat important, que també estan amb deutes amb els bancs, amb deutes a la casa, amb dificultats en el treball, amb tot això. És així, no? Sí, sí, totalment. Val. En aquest tema de la vivenda, que m'has dit que era... que vostè m'ha comentat que era prou important, sí, nosaltres... hem tractat del lloguer. Sí. A l'altra pota, que és la dolenta, quina és? El tema del lloguer jo penso que és el més dolent de tot. Després tenim la mancança d'un parc d'habitatges, que això... havent tingut punça, hauria d'haver estat un requeriment obligatori per part de la ciutadania cap a l'Ajuntament i cap a punça. Ha estat un fracàs estrepitós, punça, així de clar, i no ha donat la resposta que hauria calgut. I no podrà donar resposta? No, 286, si no, o 46, ara no recordo bé exactament la xifra, doncs són els habitatges que l'Ajuntament té. Quan estem endeutats i tenim un pla d'ajust, en molt bona part gràcies a aquest tipus, a aquest tipus de males polítiques i polítiques d'amiguetes. Jo recordo l'última vegada que li vaig dir, es podran demanar responsabilitats sobre això? De fet, s'han demanat. Altra cosa és que el sistema tapi i els jutges facin la seva feina. Demanar-se s'han demanat. Una altra cosa és... Que el jutge rebi la trucada per fer-ho... No, perdó, que facin la seva feina. Per deixar de fer i deixar de... El que està molt de moda és dilatar. Dilatar i que les coses prescriguin i no fer. O sigui, les perversitats de les pròpies normes que es crea el propi sistema o els que entenen del sistema o que estan en l'aparato... És dilatar. Que deia vostè. És dilatar. Això al final m'hi estic acostumat. A l'aparato, en el qual dius... ha prescrito, per tant, no podem fer-hi res. O deixar-lo que passi, que passi, que passi. Algo així és el que ha passat amb el Castor, no, em sembla? Amb tot. O amb la comissió, amb el tema de la investigació sobre el rei. Bé, és igual, doncs, sí, això sí, és política tot, nacional. Sí, tot, se'ns va de la mà, que diuen. El problema, hem vist els desahucis, el tema social, la falta d'equipaments, la falta de serveis que porten... Ara nosaltres van... Nosaltres amb el tema de l'habitatge van treballar diferents propostes que van estar també acceptades per unanimitat. Totes no, però la majoria, o per una àmplia majoria. I un dels temes urgents és que dilluns tornem a ser-hi en la comissió... El dilluns quina data vol dir? Dilluns 17 de setembre, sobretot a petició nostra i perquè va passar pel ple,
doncs, per parlar de propostes i de línies a treballar, però a treballar en calendari, que és el que nosaltres proposarem, perquè estem ja cansats. Sí, el pla local està molt bé, el pla local de l'habitatge és estupendo, genial, fantàstic, molt bona feina per part dels tècnics, però si no posem fil a l'agulla... O sigui, els polítics tenen que dir en quina data volen les coses. Ah, exacte, exacte. I és això? Exacte. I trobar els recursos per poder-los fer. O sigui, en aquestes dates et tens que comprometre a portar els recursos. I després nosaltres vam instar, i des d'aquí torno a fer-ho, perquè últimament, ja feia mesos, feia anys, que no venien, que també estan convidats, a les entitats bancàries, que són arte i parte de del problema, i les entitats bancàries i grans tenidors d'habitatge, ¿vale? Que estan convidats però no venien. I, per tant, si no venen, no podem parlar del problema. Si no es parla d'un problema i no es reconeix, no es soluciona mai. I com que ells són arte i parte, hem fet esforços i les APIs, ¿vale? Perquè vinguin i ens ajudin i col·laborin i pensin en el bé comú. Perquè, clar, aquí hi ha una cosa que l'altre dia sentint a Santiago Niño Becerra, deia que no és sospitós ni molt menys de res. I a més, jo personalment sóc un gran admirador d'ell i de les seves plantejaments econòmics. Deia una cosa que dius, el sistema pararà, el capitalisme pararà, perquè has fallat, tu has parlat també, has fet un esment. Està fallit, està claríssim. Sí, però ell deia una cosa que encara no era conscient, el capitalisme, perquè sempre hi havia algú que creien que podria pagar allò. I el que li vaig sentir dir és que ell deia que en un moment determinat, ja quan es donin compte que hi ha gent que no pot pagar, pararan. Però fins en aquell moment, tot el que s'emportin pel davant se l'han emportat. Sí, sí. És així, no? És així. Totalment d'acord. O sigui, estaríem d'acord amb ell. I que aquesta realitat és així. Però en tot cas vindrà tota aquesta gent que és la feina de coordinar tots aquests grans equips. I aquesta és una proposta que heu treballat vosaltres. I després el tema de mobilitat i d'ecologia també, ho hem treballat moltíssim, de mobilitat. Sé que la mobilitat... La mobilitat en treu de carrer. L'altra vegada, quan ens despedíem perquè venien les vacances i tot això, ens va quedar una cosa que era l'ecologia i el tema de les terres... El banc de terres, que també ha estat aprovat per unanimitat. Val, o sigui, vaja, vostè s'emporta, portarà el pleno. Bueno, ho hem fet en dues parts, perquè la gent m'entengui. Crear un banc de terres al Maresme és parcel·lar, conèixer, tenir un mapa de quines terres d'explotació agrària, tant ramadera com agrícola, o pel tercer sector, però relacionat amb temes de turisme rural o granges, escoles, o d'aquesta mena, o escoles... Sí, sapigué, exactament, què activitat tenen les terres, qui les ocupa, què es fan... Sapigué, qui les té, qui les ocupes, qui té predisposició a deixar-les, o sigui, a deixar-les perquè algú altre continua la feina, perquè sabem que en la pagesia ens estem trobant en què no hi ha una regeneració, o sigui, les generacions, els fills de pagesos, molts han estudiat altres històries i han deixat la pagesia, han abandonat el camp, no hi ha escoles que estiguin preparant a un sector de la població, per exemple... A fer de pagès. A fer de pagès, que és tan necessari, que és el que garanteix la nostra alimentació, senyors i senyores. Aquella que diem ara els esnobs, la de quilòmetre zero. La de quilòmetre zero, per exemple, sí, sí. I, a més, amb això estem reactivant l'economia propera, estem reactivant l'economia de proximitat... Ho dic per el que ha dit vostè abans, que estem assistint a que hi ha carreres o estudis o formació professional del qual ja no existeixen. I, en canvi, una cosa que continuarà existint, o que hi ha gent que vol que continuï, o que ho deixaria en herència o amb la situació de sufrut, el que fos, unes terres per continuar continuant, això no existeix. I garanteix un pulmó per la ciutat, perquè tu tens als voltants de la teva ciutat, tens terres cultivables, això genera una biodiversitat, o sigui, garanteix que hi hagi determinats ocellets que continuen pervivint perquè l'agricultura continua fent la seva feina, animals, o sigui, biodiversitat de diferents tipus, l'estem garantint amb el cultiu i, a més, has d'assegurar i garantir
bueno, doncs un banc d'oxigen, no? de netedat pel nostre, ambient. No? I després han hagut bancs de terres que han funcionat molt i molt bé a Galícia. Sabeu que a Galícia funcionaven molt els minifundis, vale? Petits horts, és un sistema d'horts, i el que vam fer perquè això no desaparegués, perquè els latifundis o els grans tenidors de terres tinguessin sortida i la gent, que era la seva manera de viure, no? Doncs perdessin aquesta, aquesta manera de viure, sostenible, a més, doncs es va implicar l'Ajuntament, es va implicar l'autonomia, es va implicar l'Estat, i s'han creat tota una xarxa de subvencions, d'ajuts, d'ajuda administrativa, perquè un dels problemes que també tenen sovint més pagesos o la gent que es dedica a això és que no saben com portar a terme tota la evolució tecnològica i administrativa que ara ha sortit. Aquesta part la pot fer si s'implica l'administració, de reconduir, de fer cursos de formació. La FP, per exemple, ara s'estan donant escoles de pastoreo, que estan donant una feina del 100%, és a dir, es formen pastors. Quan tu, això del pastoreo és molt romàntic, però és molt bo, és molt real. O sigui, si tu tens ramaderia, evites els incendis, per exemple, els boscos. Tu tens ramaderia, ara també s'estava fent, ara no me'n recordo de la ciutat, amb el tema de, com que s'ha recuperat tot el sistema de ramader, doncs el que fan és, quan hi ha solars, vale, buits, i es volen netejar l'Ajuntament, el que fa és que porta les ovelles, un ramat, neteja el solar, és molt més barat, molt més econòmic que ficar la maquinària i ficar tot el que munten moltíssimes vegades, és molt més higiènic i molt més productiu, vale? I sostenible. I s'estan portant experiències amb molt d'èxit. A Premià tenim banc de terres, encara que no estigui consolidat. En molts llocs de Maresme, que l'hi ha també, hi ha experiències, hi ha proves sueltes, que si tot això ho unifiquem i demanem pasta i diners a qui els hem de demanar, que va ser la primera part que nosaltres vam treballar, que són a les entitats supramunicipals, vale? Llavors, si mancomunen esforços, al final... Poden arribar recursos poden arribar recursos perquè aquests joves exemple, vulguin presentar un projecte ecològic... O sigui, que no seran simplement titulars o jornades de la maduixa del Maresme, del pèsol, què... No. Ha de ser algú proactiu. I això és real, vull dir, deixem-nos de... perquè si no podem cultivar els pèsols o les maduixes o els tomaquets... Estem perdent força alimentària, i és així de clar. Vol dir que tenim que anar tots a Mercabarna a comprar els tomàquets vinguin d'on vinguin. Vinguin d'on vinguin, i estem perdent força de treball també, perquè no estem generant treball, ja sabem que... Però una pregunta, això em sembla estupendo, però hi haurà algú que li dirà, però un pagès, si es queixen tot el dia, es pot viure? Podrà viure? Això, els nanos... Estan visquent. Jo et parlo de... Ara estan visquent. Vostè m'està dient que estan visquent. Estan visquent. El que s'ha de fer és la reconversió i l'acompanyament. I per què els joves no s'hi troben motivats o no exigeixen? Perquè s'està motivant per algun lloc, jo pregunto. Tothom està... Ho pregunta a mi? No, jo no, que és la primera notícia que... Si m'ho pregunta a mi, li diré, és la primera notícia que tinc. Tots els joves han de ser informàtics, han de ser mestres, han de ser... No, no. Afortunadament, o sigui... La societat és molt diversa i s'han d'anar complint, no?, amb els requisits. Però aquest missatge no ha estat des de les institucions. Vostè és la primera que m'ho... Vaja, per això jo tinc ara l'oportunitat de ser a les institucions i vull donar aquest missatge. És més... Que no és cap de mèrit no tindre un màster, però si el pagès està molt bé. No. I és una gran necessitat. I és una necessitat, ho necessitem. O sigui, la gent que ens dona de menjar, i aquí se m'esgarrifa la pell, l'haurien d'adorar. L'haurien d'adorar. Jo tinc la sort de... Jo vinc de família pallesa, per part dels meus avis, una família molt rara, des d'artistes a palleses, és el que hi ha. Cadascú tenim un passat, que diuen. No sempre... I no, jo estic molt contenta de la meva família, en les seves virtuts i desvirtuts. O sigui, per suposat, que la família sempre existeix, que està orgullós. I jo vinc, però sí que hem tingut la sort d'estar molt connectats amb la terra.
O sigui, veure com funciona la terra, en recollir les coses de la terra, en veure arbres centenaris, o sigui, ens han deixat un patrimoni sociocultural que jo n'estic molt contenta de tenir-ho a dins. I per mi era un repte personal. Jo això ho vaig començar a treballar amb el Marc, un company nostre que ara està treballant a Colòmbia, que té un doctorado, té dos carreres, doctorado... Ah, un xico per pare que s'ha anat a treballar. Sí, que s'ha tingut d'anar a treballar fora, a migrar, ¿vale? Fora d'aquest país, i això ho vam començar a treballar nosaltres ja fa 4 anys, amb moltíssima il·lusió, perquè ell estava molt... Ell, per altres experiències que havia tingut a Latinoamèrica, perquè havia estat treballant allà i visquent allà, amb el tema de Monsanto i tota la història aquesta, no? I el control de les semilles i demés, i com estaven fotent fora els indígens del seu àmbit, no? Que era l'agricultura del seu espai, per especular. I això ens va unir, i nosaltres vam tenir molt clar que havíem de portar el banc de terres, perquè era una manera de donar exemple. A França hi ha molts pobles que estan promocionant aquest sistema sostenible de vida i ara ja arriben a tenir un 100% de gent treballant. Aquí hi ha la prova de l'escola de pastoreo, que els nanos surten amb feina. O sigui, i a més, recuperem tradicions, recuperem maneres de viure, recuperem artesania, jo, o sigui, és tot el que comporta això. M'està molt bé parlar sobre la terra, però jo ara aquí seré una mica dolent i em dic, ja sé que això encara és més complexa i té una certa dificultat i que encara, evidentment, crec que serà la mateixa voluntat, però hi ha el món dels pescadors, el món del mar, que no, vull dir que el tema ecològic i el tema de la supervivència de determinades espècies i de com es capturen els peixos o com es guarden les vedes o quines ajudes tenen, però encara és més complexa. Però nosaltres estem en una zona, en un lloc, en una ciutat, com també és Mataró, que això ha estat una ciutat important i ha tingut un tema important capdalt amb això i també tenim moltes denominacions de moltes coses, però que després, clar, és molt difícil que això sigui real ja a l'alçada que estem de la pel·lícula. Vostè m'acaba de dir que és un dèficit, bé, en tot cas li deixo emplaçat també, sé que és més feina, però com hi haurà més cursos que ens hi anirem veient i més entrevistes, doncs li aniré preguntant. Molt bé. Això és una feina feta, s'ha aprovat per majoria, sí, m'ha dit. Sí, ara aquest setembre presentarem, perquè primer vam presentar la part comarcal, perquè nosaltres estem convençuts que això ha de ser un tema comarcal, ha de ser un desenvolupament... Però vostès no tenen representació en el Consell Comarcal? Bueno, però tenim companys de la CUP, per exemple, que ens poden fer un cop de mà, que ja ho hem parlat, que també ho he treballat. I ho han fet. Molt bé, molt bé. Molt bé. O sigui, perfecte. Vol dir que no queda en via morta. Jo ho deia perquè no quedava en via morta. Va ser una proposta... Per dir-me a vostè comarcal i ja sabem aquí en aquest... Nosaltres hem cercat... Hi ha tants nivells administratius... Mira, a política tu has de cercar complicitats. I has de dialogar moltíssim, si vols fer alguna cosa. I és el que hem fet. I després, a la Junta de Portaveus, i això també ho haig de dir, per ser honesta, el company de la CUP ho va proposar, perquè nosaltres no teníem representació al Consell Comarcal, com vostè bé ha dit, i va ser acceptat per tots els membres de la Junta de Portaveus, per tots els grups municipals. És a dir, de presentar una proposta que continuï... I que la portava a terme els companys de la CUP. Ho portarien els companys de la CUP, perquè són els que... A més, ells han treballat molt també el tema de banc de terres, només a la diferència que ells ho han treballat molt a nivell municipal i nosaltres tenem, i només en temes públics, en terres públiques, i nosaltres tenim una altra visió una mica més ampla, que és a nivell comarcal, fem-ho a nivell comarcal i amb un sistema mixt, exacte. Doncs hi ha privats que tenen terres que volen que es conrei o que volen que funcionin i després hi ha terres públiques que estan deixades de la mà de Déu, com es diu normalment, estan en barbecho, que es diu en castellà. O sigui que si això tingués un banc, ho comptaria com un actiu. Clar. I ho té l'administració i ho té a títol d'inventari, res més. Ja està. És
que no sabem... Si no, ni traiem, el... no li traiem que... I, ja, o sigui, i estem parlant que tenia d'això. Que tu no tens un està mapa. Està claríssim, cada dia millor. En el moment que tu no tens un mapa d'aquestes terres, que tu a la web de l'Ajuntament, algo tan senzill que és el que demanem, no, no pots entrar i diure i veure... Hosti, mira, a mi, per exemple, jo vaig rebre una trucada fa uns mesos d'un pastor que li feien fora de casa seva perquè ja s'havia acabat el contracte, crec que era de Manresa, si no recordo malament, ara no vull enganyar ningú, i em van trucar per telèfon, escolta, aquí a Mataró no hi havia la possibilitat de trobar-me X quantitat de terres amb una casa, perquè necessito casa, jo visc amb els meus pares, i ara no me'n recordo qui més, i no sé, em podries orientar com ho haig de fer? I el ramat, sí. Vale? I tinc X, ara no me'n recordo de quants animals tenia, no? Em puc orientar i llavors, bueno, jo vaig posar en contacte amb serveis que finalment no va sortir perquè va trobar un altre lloc, però doncs això, si ho tenim controlat i ho tenim en un banc de terres, tenim un parc agrari i està a la vista de tothom, tu tens un projecte, tant si ets un urbanista que vols treballar la terra perquè tens una situació que vols tenir aquesta connexió i vols, bueno, vols fer, com si ets un fill de pallers que i no que estem continuar. Parlant d'una cosa fiques... de, com un hobby, que és aquest no, invent... No, ha de ser productiu. Aquest invent dels horts no. urbans. Una cosa no. són horts urbans... I això és, vol dir, això és una explotació... a la ciutat, això és una cosa... que té un tractament, que nosaltres també ho hem defensat, i el que... Que doni una rentabilitat econòmica, que permeti viure les famílies i doni... I del que estem parlant és d'obrir una altra línia de producció. I tindre o recuperar una línia de producció de la qual s'està extingint. Producció, tradicions i... Bueno, jo recordo que, o sigui, Mataró tenia un pes amb els cultius. Tenia un pes, o sigui, era reconeguda amb les flors. Amb les patates, potatoes de Mataró, sí, sí, sí. Vull dir que clar, per sí, això sí. queda molt bé en les fotografies i en els anuaris és, aquests que publiquen algun museu. I a més, jo tinc molt clar, per el que he vist i he après durant aquests 4 anys, que o diversifiquem o estem morts com a mataronins. O són capaços de... abarcar molt. O sigui, i... que no sol tot s'acaba, ni amb el Corte Inglés, ni amb el gènere de punt, ni amb la construcció, no. sinó que tot alhora. Tot alhora. Tot alhora i en cap. En cap i ulls. Molt bé. Crec que tenia alguna cosa més apuntada en la llista. Em volia parlar de la mobilitat o de què més? Parlarem de la mobilitat, perquè ja penso que ens hem allargat avui. No, no, avui arribarem a l'hora i mitja. No sé si ho farem amb continuïtat o sense continuïtat, evidentment que sí. I com vostè està a casa seva, i jo m'hi trobo molt a gust amb, coneixent coses i veient l'activitat, i jo crec que donem informació i coneixement. Però un coneixement positiu sí, es tracta en quant a les realitats i a el que passa a la gent i intentar-ho explicar de la manera més llana possible. No a vegades per part meva, he de dir, no per part el més clares possible, el més pata a la llana, que diu... Sí. Però la finalitat, però, és que això sigui així i continuar-ho fent perquè la política, per mi, és molt important. Perquè al cap i a la fi vivim en societat i necessitem aquesta política perquè vostè ha utilitzat un moment, fa un moment, unes paraules que feia molt de temps que no les escoltava, que era vol dir buscar complicitats, buscar aliats, buscar punts en comú. Això és molt i això, això que s'ha estat demanant durant molt de temps i tal, ara que el veiem ja comencem a palpar i a retar, vol dir que és important, perquè potser no és perquè som els primers que estem vivint aquestes transformacions, no som conscients que s'estan produint. I sempre parlem d'un record, no, és que els polítics, és que els aquests, que no sé quan... Bé, també hi és, però també s'està convivint ja amb una situació que realment hi ha gent que està, ja està aconseguint, on que sigui petits canvis, però ja estem allà. Sí, sí. I que no volen deixar-ho. És així? Totalment. Bé, doncs aleshores, crec que ens quedava el transport que ens havia... o la sí. mobilitat, perdó. Sobretot perquè jo vull recordar que ja portem 3 anys llargs defensant un model de transport públic que arribi a tot arreu a Mataró, cosa que no tenim ara,
que cobreixis cada setmana, que ampli línies, que es regeneri, que es modernitzi. Que surti un concurs ad hoc. Que surti un concurs, que ja, bueno, ja ho l'hem prorrogada, en teoria el desembre és la data límit per fer el concurs, encara no tenim els plecs de condicions, cosa molt greu per part de l'administració. Perquè no es poden presentar les empreses, perquè no saben les condicions a les quals es presentaran. I no sabem com quedaran els treballadors, com de protegits quedaran, o sigui... Si serà pública o mixta. Serà pública o mixta, ens van quedar en aquest debat, en la primera proposta que ens van fer, es va fer arribar al PSC, que no reunia condicions, segons el nostre parer, evidentment, i estem encallats. I que tot això era una... Jo sospito que és la dilatació aquesta que fa el monstre. I que tota aquesta companyia i tot aquest concurs, ara en aquests moments ho estava explotant una empresa mexicana. Sí. El subsidiari final o el propietari final. Una multinacional. Una multinacional del transport, dels concursos. Que han tingut problemes molt seriosos i molt greus amb els treballadors, que l'últim informe... L'últim informe que han fet els tècnics de prevenció de riscos i de tot aquest bano, doncs diuen clarament que es detecta persecució sindical i laboral, que s'han de fer canvis sí o sí en la manera de funcionar, des de, bueno, a tots els nivells, des de baix a dalt i de dalt a baix. O sigui, des de les direccions fins a la part mecànica o treballadors. Que és preocupant la situació que existeix, i a més jo tinc l'informe perquè m'han fet arribar els treballadors. Que no solament són les dones, vull dir, que es refereix ara a tot el conjunt de treballadors. Però, un altre cop, les més perjudicades, les més sensibles, les dones. I això ho hem vist, eh? Afortunadament, quan hem fet alguna campanya... És que ho recordo, li recordo els tres plans, perquè vostès vam fer un... Estirant de les orelles al Mataró-Bus per por, per pressió, pel que sigui, m'és igual, reaccionen. No tot el positivament que ens agradaria. Per tant, continuarem estirant de les orelles, i han començat, han fet, aquest estiu han començat a contactar més dones, i crec que no és casualitat que ho facin arrel de la nostra campanya, o juntament quan nosaltres iniciem la campanya, perquè era vergonyós quan s'havien despedit dones, era vergonyós les denúncies que hi havia, i era vergonyós que hi hagués... que en un lloc on teníem 80 treballadors hi hagi tan poques dones representades i treballant. Quan tindrem una alcaldessa a Mataró? Això ho han de decidir els ciutadans. Hi ha dones potents a Mataró. Ja no parlo només del meu partit, sinó que parlo de... De moment, jo l'única que conec és a vostè. Bueno, perquè és la que ens ve habitualment quan la convidem, i és veritat que la convidem molt sovint. Jo encantada, eh? I ens hi trobem molt, i també li dic que ens hi trobem molt a gust, francament, i no desmentirem una cosa que és certa, que ens trobem molt a gust amb vostè, i sobretot amb la seva manera de veure i de treballar. En tot cas, això era un comentari ad hoc, o estampone, però... que també és veritat que estem parlant de la igualtat d'oportunitats, ja som bastant grandets tots plegats, i la proposta és dir, sí que és veritat que es presenten candidates, però no les tenim. No les tenim ni per... Potser a mi jo quan vingui una reina dona, bueno, que jo no espero veure-la. Jo espero que el proper, però sisplau, el proper, i ho demano de tot cor, o sigui, la propera pregunta que fem al poble català, que sigui monarquia o república... Bueno, república ja hi està més avançat. O sigui, vam fer l'altra pregunta, va sortir, els agradi o no, a més de 4, que una bona part de la població volia una república, d'acord? I a nivell d'estat també sembla ser. Sí. I ara jo crec que la propera pregunta que hem de fer i per la que nosaltres treballarem serà monarquia o república, perquè per què volem els monarques en el pastizal que ens costa, sisplau? Bé, això és... Per què mantenir l'herència del franquisme, l'herència d'una dictadura? Aquests senyors, o sigui, amb un president ja tenim prou.
com passa a França, com passa a molts països. O sigui, 4 anys i fora. A Islàndia, a molts països. A Itàlia, inclús. A Itàlia, exacte. Que som tan similars, a vegades. Sí, sí, sí. I que la gent ha d'entendre que la república passa per eleccions i podrà escollir els presidents o les presidentes acordes a la seva ideologia i en el que defensin en el seu moment, que per desgràcia o per sort les repúbliques poden ser de dretes o d'esquerres en un moment donat, en un moment de la història. Això ho vam viure aquí a Espanya, a les dues repúbliques que hem tingut. Ens està dient que, per exemple, com el cas d'un país tan proper, que a més som veïns i hem tingut, com és Portugal, que ha tingut aquests casos i que ara ha anat alternant i tal. I no passa res. Jo crec que jo us demanaria als mitjans de comunicació que fent un recorregut històric, perquè hi ha moltíssima gent que no sap ni és coneixedora, i això jo ho vist i ho veig, no és coneixedora que hem tingut dues repúbliques, que no estem demanant res de l'altre món, que a Espanya han tingut dues repúbliques, que aquestes dues repúbliques, per més que han durat poc, ha sigut quan més avenços en l'educació i en altres termes s'han produït. És veritat que durant la república es va aconseguir el vot de la dona, no? Per exemple. Però abans vol dir que no hi havia dones o és que no hi havia vot per la dona? Sí, sí, que dones hi ha hagut sempre. No, jo ho pregunto perquè amb el temps monàrquic o amb la restauració... Dones maltractades i dones sotmeses per les institucions històricament, especialment a Europa. O sigui, la república va donar el vot a la dona. Vol dir, ens estàs demanant, i jo agafo el testimoni, que fem una còpia... Que es parli de les dues repúbliques que han tingut a Espanya. I, a més, tenim un avantatge. Com parlem del segle passat, no parlem d'ara, vol dir que sempre... Ho dic perquè és una llàstima que molta jovent... Jo ho veig perquè parlo amb molta gent i, per exemple, ja sabeu que jo vaig posar un vestit republicà per anar a ofici, que ha donat molta... Jo no pensava que donaria tanta història, però bueno, l'ha donat... Ofici vols dir a la missa de la Santa. A la missa de la Santa. A la Festa Major de Mataró. I és molt curiós, perquè el que més m'ha cridat l'atenció... O sigui, els republicans poden anar a missa, perdona, és que estic... Sí, a més jo vaig ser molt ben rebuda, i tothom sap que jo no soc cristiana, no soc catòlica, però sí que vaig a missa, perquè a mi... Li ofereix un respecte. La nostra assemblea, quan vam posar aquest tema sobre la taula, què fem? Anem als actes religiosos o no anem? Va ser molt clar, ens va dir nosaltres, jo soc religiós, jo no ho soc, perquè hi havia de tot, però per mi sí que és important que els polítics meus hi siguin en un acte religiós. En un acte religiós popular, de forma respectuosa. Evidentment, entendré perfectament que tu no entris diners a la cistella quan passen demanant diners, perquè ho entendré perfectament. Entendré perfectament que no et facis segons quins símbols o quins senyals, però sí que vull que hi siguis, perquè formes part de la meva vida i vull que la meva vida políticament estigui representada. I per això vam decidir que aniríem als actes religiosos que fan els àrabs... Però no per fer burla ni per fer escarni, al contrari. Per acompanyar. Per acompanyar i tal. Perquè entenem que és un sector de la població que fa coses i nosaltres hem de ser-hi. És a dir... que ho veiem bé quan passa un drama i hi ha representacions de diverses religions o d'institucions molt diverses, perquè és un acte plural, però en canvi quan hi ha un tema... Continuarem defensant que l'Església ha de pagar l'IVA i ha de fer segons quines coses que no està fent en tema d'edificis. I valdrà que hagin registrat cases i vivendes... Això també... A Mataró també ha passat, que el centre històric... I tant, i tant. El centre històric, hi ha moltes vivendes... Que són històrics i els barris, perquè aquests s'abarquen tot, eh? Vol dir que tindríem algun problema d'aquest tipus? I tant. Ho deixarem aquí per a una propera, perquè això està clar que no era el tema, l'objecte. L'objecte en si, però que està clar que a petita escala o a gran escala el que es viu o el que se sent és una comunitat o som una comunitat que palpita amb tot. Igual que hem fet aquestes crítiques, també reconeixerem que, per exemple, Càritas està fent molt bona tasca a nivell de servei, al tercer sector, amb serveis socials, en fi. Amb l'ajuda a la gent necessitada. Diferents organitzacions, n'hi ha moltes, afortunadament a Mataró, que estan fent molt bones tasques i darrere hi ha una organització que és religiosa, doncs, bueno, mira, escolta... Però això també és veritat que no té que obligar
aquests que reben aquesta ajuda a una conversió o a un proselitisme ideològic. De fet, jo penso que això ja no... aquest debat està ja sobrepassat. Està sobrepassat. Perquè jo, quan alguna vegada hi he estat, doncs he vist com hi ha nanes amb el mocador àrabs que estan aprenent a cosir o estan aprenent a tallar o a fer... I una monja o un seglar l'ajuda. O sigui, estan per sobre. Jo penso que al final... Això, o sigui, l'Eglésia... I puc parlar del que tinc més a prop. Sí, jo, o sigui, el cura del nostre barri, en Ramon, jo és una persona que me l'estimo moltíssim i li tinc molt de respecte perquè sé la tasca que fa. A més, és una persona que no calla, que aquest és guanyar amics i enemics perquè no calla. Li proposarem el proper de vegada que també ens el porti i puguem fer... I em consta la preocupació i la feina que fa amb moltíssima gent que s'ho està passant malament, amb els menjadors, i jo no puc oblidar-me que en Ramon, per més, ja sap que jo tinc els meus fills sense batejar, i ja sap que jo no soc religiosa, però en tenim un respecte mutu perquè estem sabent que compartim una línia de servei. I això penso que és important, i aquestes relacions no les podem... Mireu, que estem completant l'hora llarga d'entrevista, com sempre ens hi trobem molt a gust, parlo personalment, no sé si els espectadors ho aconseguim, jo crec que sí, perquè ets una persona habitual, és sempre una persona que parla molt clara, que ens expliques les coses amb claretat, amb sinceritat, i entenc que en aquests moments és justament el que tenim que complir els mitjans i exigir que es faci. Per un altre cantó, sempre aprenem coses, sobretot jo aprenc moltes coses del coneixement d'aquesta ciutat, de la qual no diré que estic enamorat, però sí que estic lligat amb ella, en el qual... Enamora, Mataró? Quan la coneixes... Ja sé, sempre... Jo el que sí que recomanaria a molts mataronins i mataronines i gent de la comarca és que... Per això ho dic, per això ho dic. Que hi vagin a Mataró, que la gaudeixin, que es fiquin, que es perdin... pel centre de Mataró, que vagin als mercats. Tenim mercats a Mataró que són maquíssims, tant als barris com al centre. Tenim autèntiques joies que hem de recuperar-les, hem d'estimar-les i hem de promocionar-les. O sigui, hem de convidar els nostres amics a que vinguin a Mataró. Tenim mar, tenim muntanya... I una ciutat fàcil... Fàcil de conèixer-la, perquè mitja hora s'ha de tot arreu, exacte. Incluïda la romana, que no es veu, però... Sí, la muralla, és veritat, o sigui, Mataró té molt a oferir, i val la pena que la gent la conegui, perquè quan tu coneixes la teva ciutat, l'estimes més, i la defenses molt més. I si els altres tenim la capital a Mataró, també potser ens acostumarem. I anar amb aquesta il·lusió... contagia i crea feina. I això ho hem de ser conscients. Bueno, els que som de més de comarca o més de poble, diem que també els altres també volem alguna cosa, vull dir que també ens trucaria alguna cosa. Hem de compartir. I tant, jo penso que sí, que sempre... Si el teu veí evoluciona i tira endavant, tu tires endavant. Perquè sempre hi ha... És el que hem parlat al principi, allò que la família... Estem molt relacionats, no som conscients, però estem molt relacionats. És allò que vostè parlava abans, al principi de tot, de quan la família és la que està salvant i qüestionant la societat, perquè si no estaríem en un gravíssim conflicte social. Totalment d'acord. I tindríem una guerra social. O sigui, sort de les famílies, sort de les xarxes que s'han organitzat... Això té paciència? Aguantarà? Jo crec que hi haurà un moment que no pugui aguantar. Si no són capaços de donar resposta als polítics... Vostè ens assegura que les donarà? Que estarà allà per donar-les? Jo no vull tirar la tovallola, perquè si no, no hi seria aquí. O sigui, ho tinc molt clar. Moltíssimes gràcies, Montse Morón, per aquesta entrevista, que com sempre ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies a vostès per la seva presència darrere la televisió, veient-ho, encara que sigui a moments, a trossos o seguida, com vulguin vostès, i fins la propera, que l'emplaçaré el més aviat possible,
i a vostès agrair-los això, la seva atenció. Només abans de plegar, sí que t'agrairia, perquè no vull oblidar-me, ahir va haver-hi una situació de violència de gènere a Mataró, una dona va sortir molt mal parada, la tenim a la UCI, amb fills, per desgràcia els nanos hi eren en el moment que va succeir l'agressió, i donar tot el suport a la dona, donar tot el suport a la família, perquè em consta que és una família que està molt normalitzada, és una família que en principi no hi havia coneixements de problemes. Hi ha 5 fills i 2 són menors, si no recordo malament, i a més aquests nanos estan lluitant per tirar endavant, han tingut un comportament exemplar malgrat tot el que han viscut, i que ens tenen aquí pel que necessitin, que el nostre despatx està obert com el consistori, i si us plau, que no torni a passar. O sigui, no podem continuar perdent dones a la nostra societat. O sigui, entre tots hem de fer tot el possible perquè això no es torni a repetir. Hem de ser conscients de que aquest heteropatriarcat ens fa mal tant a homes com a dones. I això ho volia dir. Em sembla que no hi ha millor manera d'acabar el programa. Ja veuen com la sensibilitat, el treball, l'interès social per la seva responsabilitat la compleix i ho està al davant. Totalment d'acord, ens adherim a aquesta petició de que no hi hagi més agressions, evidentment, i que, sobretot, vull dir, és necessari emprendre aquest canvi de mentalitat, sobretot els homes fer aquest esforç, sigui de l'edat que sigui. És a dir, els que ja tenim una edat i els que són més joves, sobretot els més joves. Hi ha coses, evidentment, que no es poden permetre. No es podem permetre perdre absolutament a ningú. Dir, sigui de l'edat que sigui, del gènere que sigui i de l'opinió que sigui. És a dir, que faltaria més que això fos un... s'està convertint en un criteri de normalitat. Sí. Això ha passat, desgraciadament, l'última vegada també vam parlar i vam fer un comentari molt extens, avui acabem una altra vegada recordant-ho, no serà mai suficient si això està produint-se. Sí. Recordar-ho sempre és més necessari. Fins aviat, gràcies per la seva assistència i amb les últimes paraules que ha dit la senyora Montse Morón, ens despedim fins la propera. Moltes gràcies.